1924. L'obertura del primer tram de metro entre les places de Lesseps i Catalunya impulsa Barcelona cap a un nou paradigma de mobilitat. 100 anys després, la UPF, una universitat urbana amb vocació de transformació, continua contribuint a l'avenç de la ciutat amb noves iniciatives en els àmbits de la docència, la recerca i la transferència del coneixement que la projecten internacionalment. Acompanya'ns en aquest trajecte per l'activitat de la universitat del curs 2023-2024. El compromís de la UPF comença amb els seus estudiants. Amb una oferta transversal, flexible i innovadora, la UPF forma professionals capaços d'incorporar-se a un mercat laboral global, competitiu i en constant evolució. I treballa intensament per garantir-ne la igualtat d'oportunitats a través de programes de beques propis i externs. En l'àmbit de la recerca, la universitat continua desplegant amb èxit la seva activitat. I ho fa gràcies al professorat de la casa, que concorre amb èxit a convocatòries competitives de captació de talent. Aquests investigadors i investigadores despleguen la seva activitat al voltant de 8 àmbits de coneixement estretament connectats. Amb una col·laboració interdisciplinària i la recerca de frontera, la UPF impacta en el benestar de les persones i del planeta. La iniciativa de l'antic Mercat del Peix és el principal projecte científic i urbanístic d'aquest mandat. Aquest curs s'ha definit el projecte científic de l'edifici de la UPF. Es tracta d'un pas ferm i decisiu d'una universitat amb una clara vocació de transferència i de millora de la qualitat de vida de les persones. I és que la transferència de coneixement és un element essencial per al progrés de la societat, que abarca tots els àmbits de coneixement de la universitat. En aquesta missió, la col·laboració del Consell Social i del seu Fòrum Social i Empresarial és clau per continuar apropant la tasca de la universitat al seu entorn. Aquest curs s'ha fet una refundació del fòrum, en una estratègia per reforçar i crear noves complicitats i aliances amb l'entorn social i empresarial. A més d'implicar-se en iniciatives que tenen impacte sobre l'entorn més proper, la universitat també està compromesa amb el que passa al món i vetlla per fomentar el debat i el pensament crític, amb rigor acadèmic, sobre temes d'actualitat. La justícia social, la igualtat, el compromís amb la cultura o els drets humans són valors que inspiren la comunitat UPF i sobre els quals han pivotat nombrosos actes aquest curs. Aquests esdeveniments contribueixen a projectar internacionalment la UPF, que treballa per continuar sent un pol d'atracció de talent d'arreu del món. La participació en aliances i xarxes de referència és fonamental per aprofundir relacions amb nous països i regions. Aquestes relacions també contribueixen a mostrar-nos al món com una universitat catalana i ens permeten aprofitar aquestes oportunitats per apropar la llengua i la cultura del país a tots els col·lectius que tenen algun lligam amb la universitat. I ho fem seguint una estratègia que fa compatibles dues visions: l'enfortiment de la llengua catalana i la vocació internacional de la institució. Totes aquestes fites han estat possibles gràcies a l'esforç de tota la comunitat UPF, que suma anys, com en recorden els aniversaris dels estudis, facultats i departaments. I ho fa en un moment de relleu generacional, transversal a tota la universitat. Per tal de donar compliment al que estableix la Llei Orgànica del Sistema Universitari, s'ha començat a treballar en l'adaptació dels estatuts, que s'aprovaran durant el curs 2024-2025. En aquest escenari, també s'han dut a terme accions concretes per millorar les condicions laborals dels treballadors de la universitat. En el cas del PDI, la universitat ha incorporat 36 noves persones i ha estabilitzat 24 nous professors i professores, les xifres més altes en els darrers 15 anys. També ha mantingut l'aposta per les promocions. A més, tal com preveu la nova Llei Orgànica del Sistema Universitari, s'ha regulat la figura del professor substitut, s'han reconvertit els associats en indefinits i s'està treballant per adaptar el règim de dedicació del PDI. També s'ha signat un acord amb ACU per millorar les condicions dels tenure track i s'ha aprovat un nou reglament d'anys sabàtics. En el cas del PTGAS, es continua apostant per l'estabilització, la consolidació i la promoció. S'han resolt tots els processos extraordinaris d'estabilització que han suposat estabilitzar un total de 235 treballadors, 180 funcionaris i 55 laborals. I s'ha publicat una convocatòria de 31 places de funcionaris administratius de nou ingrés. Una política que, en 6 anys, ha permès reduir considerablement la temporalitat del PTGAS.
en un any en què també s'ha aprovat la normativa i s'ha publicat la primera convocatòria per a la prestació de serveis en modalitat de teletreball. En l'àmbit estratègic, s'ha aprovat el Pla de Transformació Digital i el Pla d'Estalvi i Eficiència Energètica. I s'està treballant en el Pla d'Igualtat i Diversitat, que per primer cop incorporarà una perspectiva centrada en la diversitat i la inclusió. També s'ha desplegat el Pla contra l'abús de poder, una prioritat d'aquest mandat que parteix del compromís de tolerància zero contra l'assetjament i l'abús de poder en l'àmbit universitari. Es tracta d'un pla transversal que inclou mesures de prevenció, formació i acompanyament també en l'àmbit del doctorat. Pel que fa als estudiants, es continua donant suport a les activitats promogudes per ells mateixos i per les seves associacions, com la celebració dels 10 anys dels trempats de la UPF. I es continua promovent la implicació dels estudiants en activitats culturals, esportives i de participació en un curs en què la universitat ha coordinat els campionats de Catalunya universitaris. Aquestes iniciatives contribueixen a fomentar el lligam amb els estudiants i els graduats, que la UPF vol acompanyar en el seu creixement personal i professional. Pública, sostenible, igualitària. La universitat, igual que la xarxa de metro que guia aquesta presentació, cerca la connexió amb la seva comunitat i el seu entorn. Aquests són els valors d'una universitat que mitjançant la docència, la recerca i la transferència de coneixement vol impactar positivament en la vida de les persones.